Se ha hecho un poquito larga la espera, ¿eh? No nos engañemos. Pero bueno, ya estamos aquí, con toda la ilusión y toda la emoción. Por fin hoy y durante el próximo fin de semana vamos a rendir un homenaje a uno de nuestros cargos festeros más significativos dentro de las fiestas de moros y cristianos, los capitanes. Irene Navarro Díaz, alcaldesa de Petrer, Enrique Rubio, presidente de la Unión de Festejos, Fernando Portillo, concejal de Cultura, autoridades locales y festeras, familiares, amigos, festeros y festeras petrerenses. Muy buenas noches y bienvenidos a la primera parte de la rendición y homenaje a nuestros capitanes. 40 años han pasado desde que se inició la Festa dels Capitans en 1983. Yo lo recuerdo como si fuera ayer. Con José Galván Alfado como capitán de la comparsa Fronterizos, Juan Pellín Berenguer, capitán de la comparsa Estudiantes, y Francisco Ibáñez Castaño, capitán de la comparsa Vizcaínos. Ellos fueron los primeros capitanes y durante todo ese tiempo han sido muchos los cambios que hemos experimentado. Y cada cambio, por supuesto, para mejor, como debe ser. Y ahora sí que sentimos que les estamos dando el reconocimiento como se merecen. Recibamos hoy con todo el cariño a nuestros capitanes 2020. Comparsa Estudiantes. Manuel Rubio Medina. Comparsa Berberiscos. Fronterizos. Adrián Arenas Márquez.
Pepe Ángel Mira. Comparsa Moros Nuevos. Comparsa Moros Beduinos. Allá Brotons. Comparsa Tercio de Flandes. Moros Viejos. La primera parte de la rendición que con tanto trabajo y esfuerzo han preparado las 30 personas que componen el equipo artístico y técnico, dirigidos por Carmen Tere Pla, con Mensi Romero como ayudante de dirección
y acompañados por el maravilloso ballet de Dori Andreu. Que lo disfruten. En una batalla.
está el meu xiquet. Estic aquí. Ya estoy yo aquí para cuidarte. Ellos no tornarán. ¿Pero por qué? Ahora tú eres el nuevo rey. Fui que torne ni poder jugar. ¿A que no me agafes? ¿A que no me agafes? Sí, ya ves, Megua. ¿Pero sabes qué soy? Eres tú, siempre eres tú. Jaume I va ser coronat rei a l'edat de 5 anys. Va ser criat per Sança, una regenta, i el seu oncle Ferran d'Aragó. Son pare, el rei Pere II, va morir a la batalla de Muret i la seva esposa, Maria de Montpellier, al poc temps. Durant tota la seva vida, va escriure un llibre en el que parlaria de la guerra, la vida, la soledat i l'amor, i que nomenaria El llibre dels fets. Crònica del rei en Jaume I. Va escriure el rei. Vaig enviar un missatger a Petrer, que Jofré havia perdut. Parlamentaren amb ell perquè em rendiren el castell. Van dir que discutirien per arribar a un acord i que em donarien la resposta a la vesprada. Tornaren a punt de pondre's el sol i em van dir que ja que si ho volia jo, farien la meva voluntat. Al matí següent vaig partir amb els meus cavallers manant als homes de Jofré que penjaren el nostre penó al castell que jo els restituïa. De novembre de 1265. Als afores de Petrer s'està instal·lant el campament d'en Jaume I. Pareu ja i se rebombori. Deixeu les bromes i estigueu més alerta en allò que esteu fent. Quina bogeria, Déu meu! Vinga, ja heu escoltat el cavaller Bernat. Només sentir que s'anomena el gerent Jaume sembla que la sang vols bullar i voleteixeu com una palometa enlluernada. Joventut, joventut, sou un cavall desbocat a qui se li han de subjectar les regnes per a poder contenir-lo. I què tindrà de bo aplacar l'ímpetu de la joventut? Sembla que els dos teniu enveja. Mireu-lo! En quina passió defensa blanca! Ui, els dos són igual d'estúpids. Si per mi fora, jo vos donaria jo a vosaltres. Més disciplina hauria d'haver rebut. Certesa, Constança. Blanca i jo ens semblem. Perquè també des de la joventut més m'estime cantar la cançó de la vida i l'amor. I és el rei en Jaume, el meu exemple. Ui, mira, que ja i venim, venim. Els joglars canten que sa vida ha sigut una festa d'amor a pesar de la rudesa de l'educació que ha rebut. Tots saben que de xiquet va ser instruït i educat pels monjos templaris en el castell de Montsó. El gran mestre Guillem de Montrodó el va sometre a una disciplina fèrria quan aprenia l'art de la política i els principis religiosos. Més i millor educació no va poder obtenir-ne. En canvi... En canvi, tots sabem com ha segut sa vida i les reprimendes del bisbe Arnau de Gor sobre els seus amors. Com veu, Constança, hi ha molta diferència del que t'ensenyen al que després aprèn. Penseu, Blanca, que l'home també pren actituds i conceptes equivocats i que el pecat sempre acompanya el ser humà. Efectivament, Bernat. Simplement d'això es tracta.
¿No heu pensat alguna vegada que pot ser el concepte que sobre l'amor teniu està contraposat amb la natura de l'home? ¿No heu pensat que pot ser els pecats naturals de l'home siguen legítims? Perdeu! Eixi mendurrea! No sigui un eixi! Sembla que no sabeu què dieu. Valentrua, més valdria que practicares més en l'oració en compte de pensar tantes ximpleries. Que sou cavaller i cristià i això vos demana molt. Per descomptat que sou cavaller, na Constança. I tant que m'ha costat, no cregueu. Perquè no debades, el nostre senyor, el rei, va dipositar en mi la seua amistat i confiança. I això, que jo era un jove neci, com vos diu de mi. I no direm congoja, conversant amb mi, si vos contara dels pensaments íntims. De les pertorbacions de l'ànima. Quina calor! De les ànsies. Dels seus amors secrets. Conteu, Ximent, conteu! Valga'm Déu, senyora, que sóc cavaller. I calleu, Ximent, conteu! Prou de comentaris! Ja lliu cedint la faena, que el rei arribarà pronta i la tenda ha d'estar engestida. Vinga, tot és davant de mi. Ai, m'ha despullat i tot. Ah, i tu, jo, tu eres un desvergonyit. Oh. Ah, i ara digueu-me, Ximent, quan va partir cap a l'Epetrer el jueu Nastull en negociadors? Van eixir quan va arribar la primera expedició i esperem que retornen per informar el rei abans de fer-se fosc. Bé. Senyors, el gros de l'exèrcit arriba al campament. Aviseu la guàrdia per a rebre al senyor rei. El record de Nartal de la goma cora. Ja fa temps que allí va perdre la vida. Si s'haguera disposat millor l'estratègia, tal vegada aquella missió haguera acabat amb èxit. Van ser uns valents que no temien la mort. I així assaig va quedar bé demostrat. La nostra causa imposa de vegades grans sacrificis que només es poden comprendre amb la gràcia de la fe cristiana. És una bogeria començar una lluita només amb l'impuls de la fe en Crist. No oblideu que tots els sacrificis seran recompensats quan els raïns estiguen sotmesos i batejats. Vos sabeu que el nostre senyor rei no vol que es cristianitze per la força. Vol que els almohades seguisquen els costums i la religió musulmana. Desitja la prosperitat i la pau per ahir després de la conquista. Possiblement esta lluita no acabarà mai. La Guerra Santa no cessarà fins que els raïns siguin expulsats d'estes terres. Déu meu! Per què existeix dins de nosaltres este afany desmesurat per aconseguir noves conquistes? Artal, Artal, no continueu en els vostres dubtes que a cap lloc us conduirà. Penseu que sarraïns fa 500 anys també van conquistar aquestes terres. Sí, però aleshores l'estat de descomposició en els que trobava el regne visigot i les llargues lluites internes va fer que molts ajudaren els sarraïns i van donar la terra a qui la treballava. I mai des d'aleshores, aquestes terres s'han contemplat tanta magnificència. Sí, sí, certament és com ho conteu, però les circumstàncies van canviar. I la decadència també va entrar en els seus regnes. I els almohades i almoràvits també van imposar la seva intolerància religiosa. Sí, de nou, la intolerància i l'abús van caure sobre el poble sarraí. I aquí estem nosaltres per restablir la justícia i la pau. Valga'm Déu, que desitjo no haver d'empunyar mai més l'espasa per a conquistar noves terres. Desitjaria, de tot cor, que cristians, jueus i musulmans visquen respectant-se les creences pròpies, perquè tots hem nascut així i estimem esta terra. Parleu com un poeta, no com un cavaller al servei d'armes. Els vostres soldats vos
se haurien de vos. Senyeu-vos a les lleis de la guerra. Els meus pensaments es capgiren contra mi i em fan gravitar en un mar de dubtes. Pel vostre bé, fill meu, deixeu-ho estar i confieu en Déu. De vegades vos sembleu el jove cavaller Eiximent. Sou dos ensomiadors que confoneu el color real de la vida. Deixeu d'idealitzar tot el que voleu. Recordeu allò que diem del rei Alfons? De tant de mirar les estrales, se li va caure la corona. Sa il·lustríssima. Digueu-me, pare. La vostra cambra està llesta. Podeu retirar-vos quan vulgueu. Molt bé, acompanyeu-me, pare. Gerard, Hernán, ¿cómo ha anat el viatge? Excelent. El senyor rei està mostrant una gran maduresa. A més, coneix la forma del ser de sa raïs i això li dona un gran prestigi entre ells. Durant el viatge, el nostre senyor rei, en Jaume, em comentava que després de la rendició de Villena esperava que aquí a Petrer i Elda també succeirà igual. Heu de saber que els soldats s'impacienten per entrar en combat. Els soldats esperen entrar en guerra, per a després repartir-se el botí que es corresponga. És lògic, Eiximent! No hem vingut a rapinyar, sinó a restituir. I als soldats es paga perquè obeïsquen les nostres ordres. Si la infanta Nadiola no s'haguera casat amb el rei Alfons, segur que avui no estaríem aquí. Li va costar molt convèncer son pare, el rei en Jaume, perquè auxiliara el seu espòs. I és que el que no aconseguisca una dona enamorada... Tu, calla! Quan el rei en Jaume va decidir ajudar al seu gendre, molts dels cavallers se van negar perquè no veien cap benefici en aquesta campanya. El rei en Jaume i la noblesa estaven dolguts amb el rei Alfons, perquè va ser un neci quan va maquinar amb el Sarra i l'Esrat la conquesta dels nostres castells. Per això no es va atrevir a parlar en ell i va utilitzar a la seva dona per a demanar-li perdó i ajuda. Jo va ser l'emissari per a parlar a son pare. Quan li vas posar el missatge a Goisán, sabeu què va dir? Bernat, heu d'entendre que ajudar al rei Alfons contra els sarraïns és ajudar-nos a nosaltres. Senyor, tot s'ha disposat tal com vau ordenar. Els negociadors han complit favorablement el treball, ja que els musulmans d'Elda esperen ser rebuts per vos. El jueu Nastruc va partir cap a Petrer i esperen impacientment el seu retorn. Bé, cavaller Bernat, aviseu els sarraïns. Guàrdies, porteu el sarraí davant del rei! Majestat, el sarraí. En nom dels musulmans d'Elda,
vos desitgem la major felicitat i benaventurança. Molt bé, missa gent. Vos agraïs que es desitjos i vos oferís que es meus. Però no retardem més l'assumpte que ens convoca. Vos oferís la pau a canvi de la rendició i del restabliment dels pactes en castell. Però si rebutgeu l'oferta, heu de saber insensat que les meues tropes esperen impacients el moment d'entrar a la vila i arrasar les vostres vides i propietats. Contesteu! Senyor, durant tota la vida hem treballat durament per aconseguir els béns que tenim. No desitgem més del que a la misericordiós ens concedisca. Solament demanem la pau per a poder tornar a viure amb les nostres conviccions. I com que ens garantiu el benestar, vos supliquem que ens faciliteu sentinelles per a guardar les hortes. Així, acceptem la vostra voluntat i de nou el vassallatge. I ara, cavallers, deixeu-me reposar. Inquieta mentre he parlat amb els musulmans. No vos sembla que heu estat massa rut amb els emissaris d'Elda? Efectivament. Tot ha anat com havia calculat. Si el dubte hagués impregnat les meues paraules, tal vegada haguera corregut el que volia evitar. El què? La guerra. Entrar en ordre de batalla i produir una carnisseria. Sempre ens sorpreneu. Blanca. Sí. Que re bonica sou. Quan estic amb vos no tinc por de res. I tampoc desitge res més. Em doneu alegria i passió. Calla, però si sempre cregu que estàveu enamorada d'Eiximent d'Urrea. Eiximent? Sí, Eiximent. Què va, però si Eiximent és com un germà per a mi. Es comprenem mútuament i sabem el que volem. Però els meus somnis i anells no estan amb mi, sinó amb vos. Sou el príncep de la meua pau. Blanca, retireu-vos, per favor. No serà el moment. Senyor, ajudeu-me a contenir este foc que m'abraça. La infantesa em va ensenyar els malaments de la religió cristiana i a creure en fe indestructible. Vaig aprendre a ser un dirigent del poble i un servidor de l'Església. Vaig ser company de la lleialtat i de la fidelitat a la paraula donada. La meua passió és la força i la debilitat davant vos. No em jutgeu com a rei, perquè a tu acudís suplicant com a home. Solament vos, senyor, podeu rebutjar qualsevol tentació. Senyor,
perdoneu-me, perquè necessite amar per a poder seguir vivint. Solament sóc un ser humà! Bé, Galleran, es demostra que els xarraïns no poden prosperar sense l'ajuda exterior. Efectivament, Bernat. Hem de felicitar-nos pel resultat del bloqueig de la costa de la Mar Mediterrània. Ha sigut un èxit, perquè hem capturat diverses naus en tot el litoral de Múrcia. Cavallers, i el senyor rei, encara descansa? S'aproxima el moment d'una nova negociació. El jueu Nastrug i els negociadors arribaran en qualsevol moment. Efectivament, sembla que venen acompanyats per dos xarraïns. Oh, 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 Nastrug! Nastrug! Oh, Galleran! Oh, Bernat! Nastrug, temíem per la vostra vida. Oh. Com ha anat el primer contacte amb els xarraïns de Petrer? Difícil, molt difícil. L'entrevista amb l'alcaí del castell ha sigut esgotadora. Esperes que després de tot s'arribi a una bona negociació. Nastrug, Nastrug. Eres un gran diplomàtic. Ai, mira, no l'havia vist. Perdó. Ah, no, res del que he fet haurà servit si no s'arriba a un enteniment amb el rei. Pronto, sobre. Quins emissaris t'han acompanyat? M'han acompanyat dos xarraïns, els més savis de tota la comunitat. Ells han cregut en les meues paraules quan els he parlat de la tolerància i la justícia del nostre rei. Però l'alcaí no s'ha fiat. Desconfia profundament de Jofré i els seus soldats. Cavallers, el senyor rei. Amic Nastrug, digueu, com està Jofré? Jofré està retingut al castell. No s'espante! M'han assegurat que es troba molt bé. He pogut parlar amb l'alcaí i li he expressat el vostre desig. Després s'ha reunit tota la comunitat i m'han comunicat que m'acompanyarien dos d'ells que ara esperen ser rebuts per vos. Bé, Nastrug, ordeneu que passi. Senyor, Nastrug es comentava que l'alcaí del castell és molt reticent i no s'acovardix fàcilment. L'alcaí és un home aferrat a la terra i a la gent i no està disposat a tolerar més humiliació. No es fia de les promeses de Castella i està disposat a tot si no s'arriba a un tracte. Jofré i els seus homes no van saber guanyar-se l'afecte dels xarraïns i això va ser la seua perdició. Nosaltres, els jueus, quan estaven sotmesos a la dominació musulmana, ens van felicitar per la tolerància que ens van permetre. Perdona, Strug. També, els cristians, he sigut condescendent a vosaltres. I vos sou el millor exemple. Vau cometre la major ofensa que es pot fer a la vostra religió. Perquè l'escarni d'una creu que la mort en la forca. En canvi, el nostre senyor rei vos va perdonar. I encara més, vos va nomenar el seu emissari personal. Això! Això és veritat. I mai li agrairé. Majestat, els sarraïns. Alamos guarde, majestat. Benvinguts al meu campament. Confien que després de saber quines són les meues intencions, optareu per seguir en la vostra resistència. Sabeu que els almohades es van sometre a la protecció del rei de Castella perquè creien fermament que seria pitjor si eren vassalls del rei de Granada i van pagar tot el que van acordar en els pactes. Però és aquí que el rei Alfons va delegar en Jofré de Loaysa i la protecció que havien de rebre al poc temps es va convertir en tirania i humillació. I fart de suportar vileses, es van insurrecionar i van tindre èxit. Però vos ara voleu de nou la submissió a Jofré. Si el conegueu bé, no es faríeu aquesta proposició. Vos equivoqueu. Abans que el rei Alfons concedís a Jofré l'heretat de Petrer,
Jofré va a ser tutor de la meua filla en la violada. Pero cuando ella va a casar con el rey Alfons, Jofré va a continuar al seu servei. Així doncs, ¿qué podríeu dirme vos? Que yo ignoro del hombre a qui vaig confiar ma filla. Majestad, fixeu-me això, pel càrrec que exercia, va ser responsable directe del que va passar. I les circumstàncies de les insurreccions d'altres pobles i les pressions del rei Alfons sobre ell, tot va poder incidir sobre la seva extrema actitud. Sí, però és sinònim de vilesa exercir la tirania i l'abús en gent d'innocents. Així tot, la seva actitud la va provocar. Però no passeu ansia per ell, que no li han fet cap de mal. Venerables, la presència del rei obeix a la necessitat de restablir la pau. I no pararé fins a aconseguir-ho, siga quin siga el preu. Però si accediu pacíficament a sotmetre-vos a nosaltres, Jofré jurarà l'acompliment dels pactes que vau establir amb el rei Alfons. I de nou seran respectats els drets i les llibertats vostres. Al contrari, per més fort que siga el vostre exèrcit, vos jure que el poble de Petrer serà arrasat pels meus soldats i aleshores serà inútil demanar-me perdó. Majestat, sabeu per la vostra condició de rei que un poble sense dignitat no és res. I nosaltres la tenim. I aquesta dignitat no us permetrà deixar-nos avassallar. Perquè heu de saber que després de pagar tots els tributs, quasi no n'en quedava res per a poder sobreviure. Perdeu nostre senyor, calleu! La meua proposta ja la sabeu. I mantinc la paraula brava. Aneu-vos-en i mediteu sobre el que vos he dit amb el vostre alcaid i tota la comunitat musulmana. Digueu-los que tot el que s'ha promès s'ha fet sota paraula de rei. I no hi ha persona al món que dubte del rei en Jaume d'Aragó. Disculpeu-nos, senyor, si no m'he cedit. No he pogut evitar que la còlera encegara. Disculpeu-nos i permeteu-nos tornar de bon vostre a poqueta nit per a comunicar-vos l'última decisió. Bé, que Déu vos acompanyi. Majestat, a la vostra. Senyors, m'he estat a punt! Tranquil·litzeu-vos, Bernat. I digueu-me, heu trobat algun inconvenient revisant els pactes? No, majestat, tot està ben clar. Molt bé, disposeu-ho tot per a quan tornen els serreis. Majestat. Queda ben clar que jo, en Jaume, rei d'Aragó, rei de les Mallorques, rei de València, comte de Barcelona i Urgell, restablisc els pactes de la comunitat sarraïna de Petrer amb el rei de Castella i Múrcia, Alfons. Tot estarà previst, senyor. Sembla que confieu massa. Esteu segur que la determinació dels sarraïns serà la rendició? Descanseu, senyor. Lliureu-vos de tantes fatigues. Reposeu un poc, que la vostra salut ho agrairà. Senyor, contempleu este paisatge. Mireu aquesta muntanya immensa que s'alça altiva cap al cel. Sembla que les estrelles estiguen suspeses damunt de la serra. També la teua ànima irradia bellesa. Vos palpiteu d'emoció davant d'aquesta muntanya. Però la muntanya no es commou davant la gràcia del vostre encant. Vos sabeu de l'univers dels sentiments i que en el cant de la vida les notes són de dolor i de goig. La vida és la cosa més bonica de tota la creació. Escolteu amb atenció estos versos. El cid es dormeia a la vesprada, quan la veu del sol és una foguera que atia un teixit de presatges. Que bonic el cid després d'aflorar, és que ja les boires de la nit, fluint cap al blau des de les ombres.
Tenía más vocación de poeta que de guerrero. Si estos versos fueran meus, podría asegurar que no sería caballero armado. ¿Y de quién son, Eximel? Heu de saber que el musulmán son muy aficionados a la poesía. Esta vesprada he citado a donar un paseig porque vaig veure que no hi havia perill. Caminant, vas trobar un vell que pasturava les ovelles. I conversant amb ell, em va recitar estos versos. Em va dir que són els versos d'un àngel pur enamorat de la muntanya, que vaga entre les flors i els ocells i espera el moment en què Déu li presti un cos per així poder entremesclar-se amb els homes. Si és així, feliç siga qui trobe el cos i ànima a ese àngel poeta. Majestat, els negociadors ja han eixit cap a Montfort. Molt bé. Disposeu-vos a preparar el consell de guerra que farem a la cara. Redacteu la llei perquè ningú alegui engany. Vull que s'especifique d'una manera clara la prohibició d'usar les armes sense el permís del rei. Bé, senyor, com vos ordeneu. Eiximent. Sí, senyor. Acompanyeu. Vull parlar amb vos. Caballers, el rei. Caballers, quines novetats hi ha? Senyor, ja han redactat tota la documentació sobre la capitulació de Petrer. Majestat, acaben d'arribar els dos sarraïns i sol·liciten audiència. Que així siga, Nastruc. Majestat, han valorat la vostra proposta. I el que volem és que sigueu vos i no el rei de Castella qui es quede com a senyor de la vila, ja que no trobarien res millor que estar al servei de la vostra corona. Però això sabeu que és impossible. Encara que la vostra actitud vos honra i m'ennoblís, disposat està que tornareu a ser vassalls del rei Alfons, perquè no estaria bé que jo em quedara els castells que li corresponen a ell. Vos agraeix de tot cor l'intenció, però compreneu que no puc accedir a la vostra petició. Majestat, com ho ordeneu, farem segons maneu. Demà a l'eixida del sol aniré al davant dels cavallers i faré que els homes de Jofré pugen l'ensenya reial a la torre més alta de la fortalesa. Cavallers, apropeu el document. Marxeu i comuniqueu a tot el poble que hem firmat la pau. Senyor, considereu suficient la firma del sarraí? Penseu que l'Alcaid i la comunitat musulmana vos preferixen a vos com a rei abans que ser vassall de nou del rei Alfons i Jofre de Loaysa. Per això demà, després de la missa, l'exèrcit entrarà a Petrer i consumarà la rendició per a major seguretat. I ara, amics meus, retirem-nos a descansar perquè ja quasi s'ha fet fosc. Majestat.
de nou en trobe a soles a mi mateix. Els cavallers descansen i somien com aconseguir més riqueses. En estos moments de profunda intimitat, en trobe cansat. I note que la vida se m'escapa. He lluitat afanyosament per aconseguir sempre els meus propòsits. I l'èxit m'ha acompanyat. Però a pesar d'això, no em trobo satisfet. I tota la grandesa es difumina quan estic a sols. L'or de la cota és una càrrega molt pesada. Conteu els somnis a les estrelles? Blanca. Fixeu-vos. La lluna està encesa com si anara a morir. Però què feu aquí? Res. Simplement volia parlar amb vos a soles. Estic fatigat i potser demà podria trobar-me alguna sorpresa. Heu sabut obtenir de la vida tot el que podíeu desitjar? Fortuna, prestigi i amor. Ja no vos queda res més a desitjar d'este món. Tal vegada, la tranquil·litat d'esperit, la pau. Vaig ser un xiquet. Apartat de l'amor de ma mare quan només tenia 3 anys. I mai més no vaig tornar a veure-la. El meu naixement va ser calculat fredament, pensant únicament la successió al tron de mon pare. Eren els interessos de la corona. De vegades pense que el fet d'haver-me apartat de ma mare quan era tan menut em va marcar per a sempre, perquè durant la meua vida he viscut fascinat per les dones. Van ser moltes, veritat? Sí, moltes. Però he de confessar que solament vaig ser feliç amb la meua segona esposa, Isabel d'Hongria. Fins que va morir. Després em vaig trobar perdut i sense parar de buscar-la. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Feroçment, ens amaven del matí a la nit. No hi havia dos xiquets com nosaltres, jugant del matí a la nit. Han passat anys, molts anys. Han passat moltes coses. Tot ho recorde, tot. De sobte, encara em pren aquell vent d'amor. I rodolem per terra entre braços i besos. No comprenem l'amor com un costum amable. Es desperta, de sobte, com un vell huracà. I es tomba en terra els dos. I es junta. Ara un muscle. I després el pesó d'una orella. El nostre amor és un amor salvatge. I tenim l'enyorança amarga de la terra, d'anar a revolcons entre besos i arraps. Ignorem moltes coses, però mos estimem. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Carn d'amants com nosaltres, en som parits ben pocs. Ja veu, Blanca, que no és tot com es compta. A pesar que diuen que l'amor assegura la passió dominant la meua vida, també em sent molt desgraciat. I no parleu d'esa manera, que patís per vos. Sabeu com vos aprecie i que vos estime. Encara que sé que no podré estar mai amb vos. Però no vull pensar. Solament desitge que la felicitat d'esta nit no s'acabe mai. Blanca, m'atortiu. Poseu l'encant de la tendresa i les vostres paraules m'omplin de goig i de serenitat. No penseu en res. I procureu viure també dels dolços moments que la vida ens oferim. Perquè tots dos estem ferits d'amor. Del fill
y del Espírit Sant. Amén. I ara, abans que acabe l'ofici, vull de nou exhortar-vos en este dia que Déu Totpoderós es permet de viure, que sigueu fidels a la fe cristiana, incansables en la lluita per la cristianització dels infidels. No oblideu que amparats en estos grans ideals obtindreu la glòria tots aquells que moriu en el camp de batalla, perquè el nostre Senyor recompensa els que moren per la fe en Crist. Donem gràcies a Déu per tot. Cavallers, de nou partim per ocupar una nova plaça forta. Estigueu alerta per a no ser sorpresos. Avui tenim amb nosaltres els homes de Jofré que ens acompanyaran per a fer la rendició dels sarraïns de Petrer. I quan Jofré siga alliberat, li lliurarem les claus de la fortalesa. Senyor, compteu a les nostres espases i a la lleialtat de les nostres vides. Cavallers, els homes d'armes tenim l'obligació de lluitar amb honor. I la nostra lluita ha de transcendir la brutalitat de la guerra. Jureu solemnment sacrificar les vostres vides per la fe i pel vostre rei si arriba l'ocasió? Jurem! Homes de Jofré, heu de saber que segons hem disposat avui, vos lliurarem la plaça. Vull que els sarraïns tornen a viure en pau i en prosperitat. Mai no oblideu que ells són els vostres súbdits i que paguen perquè vetlleu per ells. El poder que rebreu que no es convertisca mai més en tirania. I teniu present que la injustícia provoca la violència. Això és tot. Recordeu-ho sempre. Majestat, tot està disposat per a la marxa. Les tropes en formació esperen l'ordre de partida. Doncs endavant, cavallers, que el nostre exèrcit es posi en marxa cap a Petrer i que el senyor se senyisca sobre la corona d'Aragó. El tiempo avanza y aunque las cosas a veces se paran sin poder hacer nada, la ilusión siempre vuelve. Recibimos ahora a aquellos capitanes que durante todo este tiempo no han perdido la ilusión de representar a su comparsa y que están cumpliendo ahora por fin su sueño. Ellos vivirán esa ilusión en las próximas fiestas de moros y cristianos, desfilando por las calles de Petrer al son de la música festera, representando a sus respectivas comparsas y disparando el alardo. Os presento a los capitanes del año 2023.
Abad. Fronterizos. Miguel Ángel Beltrán Gómez. Alberto Cerro Romero. Moros Nuevos. Raúl Romero Payá. Luis Vera Poveda. José Payá Maestre.
Juan Serrano Planelles. José Torres Navarro. Capitanes, con este homenaje ponemos punto y final a este acto. Esperamos que hayan pasado una buena velada y que disfrutemos del próximo fin de semana festero todos juntos, por fin, arropando a nuestros capitanes. Muchísimas gracias por venir. Bona nit. Y visca Petrer. Visca San Bonifaci. Bona nit.